És el moment en què arriben els jutjats els dos guàrdies civils que han estat 3 dies als calabossos acusats d'acceptar suborns. Els dos han arribat sense emmanillar i han passat les hores de detenció separats per uns 15 quilòmetres per evitar que es comunicassin. Bon dia. Els dos agents acaben de finalitzar la seva declaració després de més de 2 hores i mitja davant el jutge. Se'ls acusa de quedar-se amb 8.000 euros d'un ciutadà saudí a canvi de deixar-lo passar per l'aeroport d'Eivissa amb més doblers en metàl·lic dels permesos. Quan va arribar a la seva destinació, la víctima va denunciar els dos agents. Avui, la delegada del govern a les Balears i el cap de la Guàrdia Civil a les Illes han promès contundència si es confirma la culpabilitat dels acusats. Avui també estan pendents de les reaccions al resultat del referèndum d'Escòcia. El no a la independència ha guanyat amb un 55% dels vots, front un 44,7% dels sí. Escòcia continuarà formant part del Regne Unit. Les autoritats europees i espanyoles han celebrat la notícia, mentre el primer ministre britànic s'ha compromès a iniciar immediatament les negociacions per a les millores financeres. Vist per a sentència el judici contra un home acusat d'abusar sexualment del seu nebot. Els presumptes maltractaments haurien començat quan la víctima tenia 9 anys. La fiscalia demana 14 anys de presó i una indemnització de 8.000 euros. L'acusat, però, nega els fets i atribueix la denúncia a una venjança del nebot. A les Balears cada vegada es denuncien més les agressions contra les dones, 4.700 durant l'any passat. S'incrementen, a més, els casos de violència contra els infants. Són algunes de les conclusions de la jornada sobre els crims de gènere que s'ha celebrat avui a Palma i en la qual han participat la responsable del govern central contra la violència masclista. Eivissa debat la setmana que ve un nou pla de carreteres que ha de substituir el vigent des de fa 15 anys. La proposta del Consell Insular contempla un nou pla de senyalització i aposta per una millor combinació de la intensitat del trànsit i la seguretat. El pressupost és de 160 milions per als propers 8 anys. El sector del calçat de Menorca començarà enguany a tenir beneficis després d'anys de crisi. Ho diu un estudi sobre les perspectives d'aquesta indústria, que actualment té 28 empreses fabricants. Segons l'informe, les empreses menorquines han sabut adaptar els negocis a les exigències del món global i recomana elaborar un pla estratègic de consens públic i privat que marqui les línies a seguir. Hi ha una nit a l'any en què Palma ret homenatge a l'art i a la creativitat. Aquesta cita va ser ahir i va omplir la ciutat de gent. Art a les galeries i art al carrer. La nit de l'art va omplir Palma de propostes artístiques, de propostes plàstiques, volíem dir, audiovisuals i també musicals. El públic va tornar a respondre a la convocatòria que enguany fa als 18 anys, omplint els carrers fins ben entrada a la mitjana. I avui de matí aquest tram de l'avinguda Jaume III de Palma s'ha convertit en una espècie de jardí urbà gràcies als Amics de la Terra. Ho han fet per poder participar en el Parking Day, una iniciativa mundial que vol conscienciar sobre els beneficis de les zones verdes a la ciutat. Quines esports, bon dia. Valeri Carpin aposta per una victòria diumenge a Pamplona. El tècnic del Mallorca confia en els seus homes, assegura que tenen qualitat per lluitar, per pujar primera, però reconeix la falta de feina. En baixes ja segures com Cabrero i Pereira, Carpin medita introduir qualque canvi més a sons de titular. Tot d'una l'escoltant, veurem com el Sevilla ha iniciat la defensa de la Lliga Europa en victòria contra el Feyenoord. El Villarreal torna d'Alemanya amb un empat valuós a 1 contra el Mönchengladbach. I el Palma Futsal juga demà contra el Jumilla, però primer Chicho ha demostrat el seu talent a la cuina en Coldo Rollo. Fornells se prepara per acollir una nova edició de l'exigent d'Extrem Man Menorca aquest diumenge. I no vos perdeu les habilitats de Rafael Nadal com a pilot d'helicòpter. No, hombre, soy el primero que no...